També va bé llegir, de tant en tant. Que sí? Com estem? Bona tarda. Germinal, que avui ens portaràs, bé, no sé si novetats o no, uns llibres força originals, que potser no buscaríem a la biblioteca, però a partir d'avui sí, no? Sí, bueno, porto una mica de tot, uns que són una mica clàssics, després uns llibres que són d'història, que són una mica més d'usos, però bueno, són força interessants. Abans de tot això ens porta una notícia bomba, exclusiva mundial. Sí. Bé, a la Biblioteca Central de Terrassa, demà a la tarda, a les 7, vindrà l'Emili Teixidor i bé, com que estem parlant de Guerra Civil, doncs he portat el seu llibre, de Pla Negre. Pla Negre, molt bé. D'acord. Que suposo que potser alguns ja haureu vist que hi ha una pel·lícula feta sobre ell. Que primer va ser el llibre i després la pel·lícula, eh? Sí, sol ser així. I, bueno, va d'una família que, durant el context de la guerra, que, en fi, doncs que el pare està amagat, el nen no ho sap, i resulta que el pare és del bàndol franquista i l'estan buscant. I es passen, doncs, des de la perspectiva del nen, se passen tot el llibre, tota la història, doncs a veure què haurà passat amb el pare... No direm que es mor el pare, no ho direm perquè si no desvetllem molta cosa, no? Bueno, no sé si ho han fet ja, però... Ah, sí? No me n'he donat. Doncs va, demà a les 7... A la DCT. Exacte. Porteu els vostres llibres perquè els signi el mateix Emili Teixidor, que és tot un plaer, i escolta, no tothom ho pot dir, de tenir l'Emili Teixidor, en aquest cas a la BCT. Vinga, comencem. El següent és una mica un llibre d'aquests totxos, però és un gran llibre perquè recull sobre els fets a Catalunya, parla amb molt detall de totes les coses que van passar durant aquest període. Molts mapes, moltes estadístiques, inclús ens detalla llocs on van caure moltes bombes que va fer durant l'aviació, els vaixells, submarins, i també, si ens fixem, tinc aquí apuntat una pàgina... Molt bé. Que, bueno, ens explica, sortim nosaltres, Terrassa... Ah, sí? Sí, quan van arribar, no, diguéssim, que van ser el dia 25 de gener del 39, i veus, estan per aquí, Terrassa, aquí estem. Bueno, mira, sortim en un llibre de Catalunya. Sí, és una curiositat. Petitets. Sí, aquí. No s'indicar, mirant la tele. Molt bé. Terrassa Sabell va anar després, bueno, ens vam avançar. Bueno, ja està bé, però una vegada, no? Sí. Molt bé. Què més? Me'ls vaig quedant, eh? Sí. Així que jo després els revisaré, aquests. El segon llibre ja és perquè qui vulgui tenir una visió de tots els fets més globals de la guerra, doncs aquest senyor, l'Antoni Weber, que és un anglès, que és molt conegut perquè ha fet molts llibres de totes les batalles de la Segona Guerra Mundial i de més, doncs ens ha dedicat un llibre que, en fi, que no és molt polèmic perquè explica les coses que se saben i no les que hi ha en debat. I qui vulgui entrar i començar a conèixer tots els detalls i tots els intríngulis, doncs és un bon llibre per començar. Molt bé, un gran treball, eh? Sí, 1.000 pàgines fan feina. Sí. Estàs presentant totxos avui, eh? Totxos, bueno, fins ara. Fins ara. Perquè ara venen ja... Anem de més a menys, no? Sí, ara ja venen coses una mica més agradables, més amenes, que són els llibres de novel·les. És que em va dir, diu, vindrem llibres de butxaca. Dic, sí, sobretot, no sé quina butxaca, noi. Bueno, és un gegant, això. Bé, doncs aquest és un llibre del Premi Sant Jordi, és novetat d'aquest any, aquesta sí que és una novetat. I bé, aquest autor escriu molt bé, s'ha de dir que escriu molt bé, i parla de vampirs, que és un tema que també està molt de moda. Sí, sobretot en el públic juvenil. És brutal, eh? Sí. I aquest també fa una anàlisi científic del que eren considerats els vampirs. Ho ambienta en la Guerra Civil, donat el desordre que hi havia, doncs un vampir va poder tenia barra lliure, per dir alguna cosa, no? Es forrava, diguéssim. Sí, també parla de desgràcies que van passar, dels assassinats, en aquest cas de frares, però bé, en fi, millor llegir-vos el llibre i saber més bé de què va. Hi ha una mica de ficció, realitat, tot barrejat, no? Sí, exacte. Sí. Hi ha una mescla. Sí, està molt ben narrat i per això és Premi Sant Jordi. El segon llibre no el tenim aquí, però sortirà en prest, no? Que és el de Riña de Gatos, que és de l'Eduardo Mendoza, és un llibre molt recomanable, aquest autor, tot el que sigui d'Eduardo Mendoza, jo us ho recomano llegir. En aquest cas, no parla ben bé de la guerra, sinó dels moments previs, totes les conspiracions a Madrid, a Madrid. Sí, ha caigut una lentilla, no passa res. Sí, algú que està conspirant ja. Sí. Del cop d'estat. I bé, ho parla
amb el seu estil, no? Un pintor anglès que arriba per veure un quadre, es troba enmig del José Antonio Primo de Rivera, la Falange, la policia, els republicans... Molt ben envoltat, eh? Sí. Parla amb l'Azanya... A més, clar, això fa molt també el saber que és Premi Planeta, en aquest cas del 2010. Això és... T'assegura ja que és un bon llibre, no? Sí, exacte. I també ens diu que cada any van sortint coses relacionades amb la Guerra Civil, que és un tema que està molt... Sí, no s'acaba mai, és veritat. És un filó, sempre, sí, va sortint. Igual que també amb les pel·lícules, tot i que no toca parlar de cinema ara, però sí que, sobretot les espanyoles, tendeixen a traslladar l'època, diguéssim, més de Guerra Civil, no? Més d'aquesta època 20, 30, 40, no? Sí, també el Laberinto del Fauno, aquest ja entra dins la fantasia, però bueno, en fi, també és una novetat, també un nou misteri, tipus Dins de sang, amb els vampirs. Bueno, ara anem una mica als clàssics. Vinga. Comencem per un altre anglès, George Orwell, aquest també és molt conegut, i tant. 1984, Granja dels animals, doncs va participar a la Guerra Civil, va estar dins el partit polític del PUM, se'n va anar al front, i després ens narra tot el que va passar a la rereguarda. Totes les lluites pel poder, les pugnes polítiques entre la CNT, el PUM, el PSUC, el Partit Comunista, Esquerra Republicana, a dintre si tot l'entrellat que hi havia per allà i tot el que va arribar a passar, i veure com la guerra a vegades no és gens clara i la gent fa coses que no s'acaben d'entendre, però bueno. Vinga, anem a un altre... Per anar traient reflexions, cada un d'ells, Sí, sí. Bueno... Anar traient les seves idees. Afegim una mica. Clar que sí. Aquest ja és un clàssic, si parlem de Guerra Civil i parlem de Catalunya. Mercè Rodoreda, tothom la coneix, però és bo recordar-lo, que tenim a les biblioteques aquest llibre, evidentment. Mira, és una 11a edició. Nosaltres hem trobat, crec que 22a edició. 22a. Sí, no apareix ara en pantalla, però sí que era una edició molt antiga. Ai, vull dir, molt antiga. Molt recent. El llibre és molt antic, però és molt antic. Quants anys té? Doncs no sé si és dels 70s o dels 60s, ara no recordo. I encara es van sumant les edicions, és a dir, és un llibre molt demanat encara. És un clàssic, encara es busca. És un clàssic perquè parla també de la rereguarda i sobretot d'una visió femenina, i de l'estil Rodoreda amb els temes, amb aquestes senyals, aquestes imatges, aquestes icones que ella treballa i, en fi, que no les ballarem, que és la gràcia del llibre. I una vegada més tenim present la pel·lícula també de principis dels 80, de la plaça del Diamant, amb la Sílvia Munt. Exacte, la Colometa. I el Lluís Omar. Sí. Molt bé. La Colometa. L'obra de teatre, també, recent. Bueno, moltes coses han fet aquest. I ara anem a un altre, que aquest és una mica entre novel·la i història. Aquest és una anècdota, no és tan dramàtic com els altres, i parla de... És el 7è camió, parla d'un camió, evidentment, que es va perdre durant la República. És del tresor, diguéssim que l'or del govern el van guardar a la mina de la Vajol, coneguda ara com a mina Negrín, perquè el president de la República va amagar el tresor, i quan estaven entrant els nacionals, doncs van agafar tot l'or amb 7 camions per portar-lo cap a França. Però resulta que un es va espatllar i es va quedar pel camí. Aleshores, l'autora, l'Assumpta Montellà, una historiadora que treballa molt amb les persones, amb els testimonis, va parlar amb la gent del poble per veure què va passar amb aquest 7è camió. Per investigar a veure què. Sí, i resulta que la gent del poble va ajudar a col·laborar amb les mules a transportar-ho, però no sabem, si no ens llegim el llibre, si l'or va realment traspassar la frontera o no. I, bueno... Home, ara has creat certa misteri. Sí. Home, d'això es tracta. Amb ganes d'agafar-lo, sí. Que ara, clar, ara aniran a l'ABCT i no el trobaran, aquest. Però el tenim aquí. Bueno, una mica de paciència sempre s'aconsegueix. Tenim uns quants exemplars i... Per cert, estàs del districte 4, no? Sí, el districte 4. Aquí va venir la meva companya la Guida, perquè som especialistes en sèries de televisió. La Imma, que també va parlar del català, l'ubicat català, recursos del català. I també dic que també estic aquí perquè nosaltres tenim un petit fons especialitzat en literatura històrica, que mica en mica anem fent més gran. Que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Això és una petita selecció del que podreu trobar. Bueno, entre novel·la i llibres d'història, que no ho he dit abans, però hi ha més de 500 títols a la PCT xarxa d'història de la Guerra Civil. Imagina't, Sí. Que no tocaves. No. Què més? I després, també parlar una mica de la col·lecció local. Què ha passat a Terrassa durant aquests anys, no? I tenim el Baltasar Ragón, que és... Bueno, la primera biblioteca la va fer ell, amb el seu fons, la BCT ve d'ell. Aleshores, aquest és un llibre
no és de novel·la, és de fets que van passar dia a dia, mes rere mes, i aquí, a Terrassa. És nostre, aquest. Bueno, sense entrar en les drames, només vull afegir un detall que posa inclús l'edat, la temperatura meteorològica que va fer un 22 de gener, no, un 16 de gener, que va arribar a 22 graus. I això sembla que com si estiguéssim ara, no? Bueno, no, aquí estem a 40, eh? A 40. Estem una miqueta més, sí. No, però és curiós, és una dada curiosa, no? Sí, sí. Aquí, de fet, molts historiadors que volen treballar sobre Terrassa el fan servir. I t'explica coses, bueno, desgràcies també que van passar per aquí, però bueno, amb altres llibres. Molt bé, i què més? Tenim més totxos? Tenim un totxo més. Aquí et veig amb un gran llibrot, eh? Has vingut carregat avui, eh? Carregat. Bueno, començarem amb la... A veure si cap, no sé si cabrà, eh? Cap, sí? Molt bé. Bueno, aquest és un recull de fotografies de... Aquest és diferent. Aquest no és tant història, sinó són imatges, doncs perquè aquí vam tenir, durant els fets, va venir un gran fotògraf, que és el Robert Capa, molt conegut, i perquè la gent, quan llegeixi, pugui visualitzar els personatges, els escenaris, les imatges, com van quedar, què va passar, doncs tenim les fotografies. I si les ha fet una persona especialista, reporter de guerra, doncs que millor, mira, si vols t'ensenyo alguna. Sí, sisplau. Mira, m'he marcat aquí. Són els que m'agraden a mi, els de fotos. Bueno, en aquest cas... Els acabo de seguida. També, la primera foto surt l'escriptor Hemingway, n'he portat el seu llibre de Por quién doblan las campanas, que també està relacionat amb la Guerra Civil, perquè tots dos van estar aquí, i, bueno, més que res per l'anècdota. I el següent és aquesta foto d'aquí, perdoneu. Fotos que no deixen de ser curioses, a la vegada. Sí, veieu? Aquesta imatge de la batalla de Terol, vista des d'un edifici. Terol va ser molt massacrada perquè primer van entrar els republicans, van intentar conquistar-la. Sembla un dibuix, eh? Sí, però... És foto, és foto. Sí, però el senyor també estava allà a primera fila i va anar a fer les fotos allà i si venien els altres a tirar bombes, doncs... Perquè fotomuntatge aquella època no, eh? Poc, eh? Bueno, diuen que hi ha una foto molt famosa del Robert Capa, que és aquell, el milicià que li disparen un tret al cap, que cau així d'esquena. Aquesta és molt coneguda i encara no se sap si va ser un muntatge o no, perquè va enganxar la fotografia just al moment en què el soldat rebia el tret. N'hi ha que pagaven per fer la foto preparada, no? Poseu-vos així i feu veure que... Sí, això sí que passava, però... En fi, molt bé, doncs ja veieu que un llibre de butxaca, també, eh? I enllestim? Sí? Fem l'últim? L'últim, va. Bueno, aquest torna a ser d'història. Aquest és també per un grup selecte d'historiadors, també catalans, i que han treballat a universitats catalanes. Hi ha el Soler Sabater, el Vilarroya, i parla de moltes de les anècdotes. Està més clar. Moltes fotografies, moltes dades estadístiques, amb un gran treball històric. I apareixen coses concretes, no? Jo tinc marcada una, que, en fi, és un petit detall. Bueno, aquí, que es titula... Bueno, coses que no són tan conegudes, és el complot nacionalista contra Companys el novembre-desembre del 36, on una part d'Esquerra Republicana, crec que va ser Estat Català, va intentar donar un cop d'estat i assumir el govern de la Generalitat sense el Lluís Companys. Bueno, en fi. Brutal, eh? Sí, hi ha moltes coses... Els documents que ens has portat avui, mira quina pila de llibres que tinc aquí al damunt. Moltíssimes gràcies, Arminal. Ja sabeu que aquests llibres i d'altres els trobareu a la Biblioteca del Districte 4 i res, que t'agraïm moltíssim aquest treball i t'esperem un altre dia. Sí. Perquè n'hi ha més de llibres, eh? I tant, i d'altres històries i més agradables també. Molt bé, doncs moltes gràcies.